Només una petita introducció. Parlem de RSU, que potser per alguns de vosaltres és la primera vegada que sentiu aquestes sigles, aquest concepte. Potser la responsabilitat social en l'àmbit de les empreses ja està molt consolidada, després ens ho explicarà el professor Lozano. Moltes vegades la responsabilitat social corporativa o empresarial es du a terme per motivacions legals, alguns temes són prescriptius, altres vegades únicament per motivacions econòmiques, perquè genera més productivitat, més rendibilitat financera, dona un valor empresarial, i altres vegades per un compromís ètic, voluntari, que és el que avui ens ocupa. La universitat sempre ha fet coses en l'àmbit de la responsabilitat social, potser no li dèiem d'aquesta manera, ara sí que recentment aquestes sigles estan prenent cada vegada més força i d'això ens en parlarà en Òscar González, que tot seguit us presentaré. Quan es parla d'universitat, doncs el que ens ve al cap a nosaltres treballadors i també les persones externes, òbviament és en la nostra missió originària, no? La docència. La segona missió, i en el cas de la Pompeu Fabra cada vegada més potenciada, és la recerca, la generació del coneixement. Però ara també es parla de la tercera missió, transferència de coneixement i responsabilitat social. Aquesta idea de que les universitats han de fer una aportació molt, molt directa al benestar, al desenvolupament comunitari. Una missió que no deixa de ser la nostra raó de ser. Abans, en una reunió prèvia que hem fet alguns d'aquí a la taula i alguns d'aquí a la sala, dèiem que potser l'hem oblidat, però que hauria de ser la nostra missió originària, no? Contribuir a aquest desenvolupament social en el territori on estem ubicades, no? I més sobretot si parlem d'universitats públiques. La responsabilitat social universitària, doncs, per nosaltres és una política de qualitat ètica que afecta tota la comunitat, els tres col·lectius que abans esmentava, però també a través de la gestió dels seus impactes, no només educatius en aquesta primera missió, sinó també en la recerca i altres dimensions, no? Socials, culturals, laborals, ambientals. Moltes universitats estan fent això, introduint als seus àmbits línies de recerca en aquest aspecte o en els plans d'estudi de diferents assignatures o graus, però també la RSU ha de ser algun aspecte propi de l'organització, s'ha d'incorporar d'una forma integral al model de gestió i que aquest compromís, per tant, sigui molt global i molt, molt transversal. L'excel·lència, per tant, ha d'estar en la docència, en la recerca i en aquesta transferència de coneixement i compromís social. A l'UPF és una de les prioritats de l'actual equip de govern. Ja fa més de 2 anys es va crear un programa específic, després el vicerrectorat, i per aquesta raó, l'octubre es va aprovar per Consell de Govern un compromís amb una voluntat de permanència, perquè això formés part de les activitats diàries de la institució. Es va aprovar un document que vam anomenar sostenibilitat ètica, però que incluïa les tres dimensions. La dimensió no només mediambiental, sinó també social i econòmica. Aquest compromís, aprovat per Consell de Govern de la nostra universitat, contemplava un pla d'acció per treballar la responsabilitat social a tots els nivells, institucional, docent, investigador, de gestió, per contribuir a elevar aquest estàndard ètic de l'educació superior i a assolir un lideratge també en aquest àmbit. Per això creiem que el que avui estem fent aquí i el que el Jacint Jordana i el seu equip estan liderant, el pla estratègic, és una oportunitat per veure si aquesta temàtica, la responsabilitat social, no només és un compromís o una voluntat de l'equip de govern, del Consell de Govern, sinó de tota la comunitat, veure si és d'interès, perquè creiem que és la manera que això tingui continuïtat i que, per tant, que es vegi reflectit en l'informe final d'aquest pla estratègic. Avui comencem amb una d'aquestes oportunitats, que és aquesta taula rodona, de començar aquest diàleg i veure què n'opina la nostra comunitat i també les persones externes, perquè, com dèiem, la relació universitat i societat ha de ser d'un diàleg permanent. Però hi haurà altres, com presentava el Jacint, a través de la pàgina web, la possibilitat de continuar aquesta reflexió i de recollir totes les idees que de vosaltres i de qualsevol altra persona vinculada a la universitat pugui fer-nos arribar. Doncs comencem amb aquesta sessió, amb aquesta voluntat que us explicava. Farem primer una presentació del que és la responsabilitat social des de diferents punts de vista i una secció més participativa, oberta a escoltar i a interaccionar a partir de les persones que esteu avui aquí presents. Sense més preàmbuls, dono la paraula al primer dels nostres convidats, és el professor Josep Maria Lozano. En primer lloc,
Agrair-li moltíssim, no sé si l'heu vist entrar a la sala, però camina amb moltes dificultats i és que des de dilluns pateix una greu lumbàlgia que fins a última hora no hem sabut si podia assistir o no. Per tant, un esforç i un agraïment que se li ha de fer constatar i també disculpar-lo perquè justament per aquesta afecció marxarà una vegada acabada la seva intervenció i no es podrà acabar quedar al debat final. Ell és doctor en Filosofia i Ciències de l'Educació, actualment és professor de SADE i és membre de la Càtedra de Lideratges i entre les seves àrees d'interès i de recerca està la responsabilitat social en l'àmbit de l'empresa i també l'ètica de les institucions. Li hem demanat que ens faci aquesta panoràmica més global del concepte de què és RSU i de com això es pot traslladar des del món de l'empresa a la universitat. Avançar-los també que just d'aquí una setmana, dijous vinent, presenta el seu darrer llibre, La responsabilitat social universitària, Ante el espejo? Perdó, La responsabilitat social empresarial ante el espejo, que és l'últim treball de recerca que ha fet a partir d'entrevistes a les persones que a l'estat espanyol han liderat la RSE, el món de les empreses, i veure com això ha evolucionat en els darrers anys i cap a on s'orienta, però des d'aquesta expertesa en l'àmbit de l'empresa i com a professor i investigador de l'àmbit universitat creiem que era molt interessant aquesta primera aportació més conceptual. Endavant, Josep Maria, i gràcies de nou. Molt bé, moltes gràcies per la invitació. Com ha dit, em sabrà molt greu després no quedar-me perquè el tema m'interessa moltíssim, però a més serà una cosa una mica patètica perquè sortiré a pas de cargol, però no queda. Sobretot, si em veuen al metge, no li diguin que estic aquí perquè em va prohibir taxativament que em mogués almenys fins demà. Bé, amb aquests 15 minuts no em queda més remei que ser molt telegràfic i per tant gairebé fer com petits eslògans, però que després no podré matisar, però així ho deixarem. Primera idea que jo volia comentar, amb això de responsabilitat social de la universitat, de l'empresa, etc., si li treuen la S no passa res. I per tant, de vegades la S ha ajudat, de vegades la S ha complicat. L'important, la pregunta és de què és responsable cada institució davant de la societat en el que fa. Això és important subratllar-ho perquè si ara parlem de responsabilitat social de l'empresa, a Catalunya i a Espanya, encara a l'opinió pública, no a la gent que hi treballa, sinó però a l'opinió en general, encara dura la confusió entre responsabilitat social i acció social. És a dir, entenent per acció social activitats que fa qualsevol organització per aportar alguna cosa a la comunitat, a més del que és la seva activitat específica, el seu negoci, el que sigui. Aquesta confusió és letal perquè arrossega la idea que fent ara caricatura és gairebé fer com bones obres per la societat, però després el negoci va com va. La idea de responsabilitat social és exactament el contrari. La idea de responsabilitat social és simplement quin és el teu model d'empresa, quin és el teu model de negoci, com gestiones, quina és la teva estratègia, és a dir, és parlar del que fas i de quina és la raó de ser i el propòsit del que fas. De vegades, d'una manera en plan eslògan, dic, per si resulta gràfic, la responsabilitat social, ara parlo de les empreses, no tracta tant de com gastes els diners, sinó com els guanyes. I per tant, en definitiva, parlar de la responsabilitat social de qualsevol empresa és parlar de la seva estratègia empresarial, del seu propòsit que no és el mateix que dels seus objectius. La confusió entre propòsit i objectius és una confusió molt extensa, i això va lligat directament al debat sobre la qüestió de la responsabilitat social, beneficis, etc., que és un debat molt avorrit i que no té massa sentit si les coses es tenen una mica clares. Per tant, si hem de pensar en qualsevol institució, la pregunta quan parlem de responsabilitat és preguntar-nos sobre quina és la contribució que estem fent a la societat. I per tant, la pregunta última per a les universitats és en el que fem, quina contribució fan a les societats. Això què vol dir? Vol dir
que hi ha una sèrie d'ítems que són paràmetres del tractament de qualsevol enfocament o pràctica de responsabilitat social. Per exemple, la governança. Parlar de responsabilitat és parlar de quin és el sistema de governança i quina credibilitat té el discurs de responsabilitat social en boca dels que són els responsables últims de la institució. Per tant, sense parlar del sistema de governança, és difícil, de qualsevol institució, és difícil parlar de, o és erral tret parlar de responsabilitat. Té que veure també amb els impactes del que fa. No únicament del valor que té el que fa i de si és molt interessant i de si està molt bé, sinó allò que fa la institució, allò que fa l'empresa, allò que fa l'organització, quins impactes té i aquests impactes quina relació tenen amb la seva raó de ser, amb la seva missió, etc. No fos cas, com passa tan sovint, que el discurs va per una banda i les pràctiques van per una altra, que això és un tema, és una realitat dissortadament bastant clàssica. Això també vol dir que una institució que es planteja la seva responsabilitat no ha de fer grans discursos sobre les responsabilitats, sinó simplement analitzar amb qui es relaciona. I, per tant, sense analitzar quina és la xarxa de relacions en la qual estic inscrit i en la qual funciono i que, per tant, explica quins són els meus impactes, no puc parlar de responsabilitat. Per tant, la universitat, que és una institució que té una certa tendència a entretenir-se molt, a aclarir les coses conceptualment i una certa tendència a creure que un cop les coses estan clares conceptualment després ja mirarem com les portem a la pràctica, doncs és exactament el plantejament, hauria de ser exactament el contrari. Quines són les nostres pràctiques i pensar a partir de les nostres pràctiques i les nostres pràctiques en relació amb els diversos grups d'interès amb els quals ens relacionem, doncs com lliguen amb aquest discurs que suposadament tenim. I, per descomptat, rendició de comptes. No hi ha responsabilitat sense rendició de comptes, que jo crec que últimament tenim el risc de confondre massa amb un discurs massa genèric i bonista sobre la transparència. De vegades no hi ha millor manera de no rendir comptes que donar molta informació. És més, moltes vegades si volem amagar el que fem, la millor manera de fer-ho és atiborrar d'informació i de dades a tothom que no es pot processar i aquí s'ha acabat la història. Això es veu molt clarament moltes vegades amb les memòries d'empresa. El important de la rendició de comptes és donar la informació que necessita cada grup o institució amb qui ens relacionem perquè pugui valorar bé el que fem. Per tant, rendició de comptes no és simplement posar informació en obert, és obvi que és millor posar informació en obert que no posar-la, però la rendició de comptes ha d'estar vinculada a quina estratègia tenim, no únicament quina política de comunicació tenim, és un altre dels drames de la nostra societat, quan hi ha un problema tot és un problema de comunicació. No és una qüestió de comunicació, la rendició de comptes és com construïm relacions, és el resultat de les relacions que construïm amb les persones, amb les quals, amb les institucions, amb els grups amb els quals ens relacionem. La informació ha de ser rellevant perquè aquesta relació i aquesta valoració pugui ser fluida. Per tant, això què vol dir? Vol dir que aquests paràmetres s'han d'ajustar a cada institució, a cada organització. La responsabilitat o la responsabilitat social no és una cosa que ja se sap què és i convé aplicar-la, sinó que depèn de sector, de mida, de context territorial i, per tant, s'ha d'ajustar i adaptar bé a cada una de les realitats de les institucions. Un dels problemes que tenim també aquí a Catalunya i a Espanya és que el discurs de la responsabilitat social de l'empresa s'ha construït a partir de les necessitats de les empreses de l'IBEX 35 i, per tant, això ha generat un tipus de discurs que no ajuda a les institucions o a les organitzacions que no es corresponen amb aquesta problemàtica. Per tant, per pensar responsabilitat social i responsabilitat social a la universitat, probablement
convé crear un discurs propi i no acostar-se excessivament al discurs establert, que no dic que estigui malament, que més aviat està bé, però que agafat molt normativament doncs no pot ser no ajustat a la realitat de la universitat. Això què vol dir? Això, des del meu punt de vista, vol dir que parlar de responsabilitat social i responsabilitat social a la universitat requereix tenir clara no únicament quin és el propòsit de la universitat, que això se suposa que ho tenim, encara que a vegades això és molt suposar, sinó que requereix també veure com es vincula aquest discurs a les pràctiques. I en concret, bàsicament, el que podríem dir quatre grans àmbits d'exercici de la responsabilitat a la universitat. Un dels quals és, començant pel més, potser pel que segons com és menys obvi, a la universitat com a organització. No hi ha la responsabilitat social a les universitats vol dir quines polítiques de recursos humans hi ha, si és que encara s'utilitza aquesta expressió horrible de recursos humans, vol dir quines polítiques de promoció interna hi ha i com funcionen, això es parla de responsabilitat a la universitat, vol dir quins són els sistemes de contractació, vol dir la qualitat de les condicions de treball, vol dir les polítiques de sostenibilitat i medi ambient, vol dir com es gestiona com a organització i si això forma part de l'estratègia de la universitat. I per una altra banda, els altres tres àmbits són els que resultarien més obvis, que són òbviament docència, recerca i un tercer que jo crec que es deixa massa sovint davant de la universitat, que és la promoció del debat social. Jo crec que una de les contribucions de la universitat, començo per aquest últim, una de les contribucions de la universitat vinculada a la seva raó de ser és com contribueix als debats que té la societat, en les quals està inscrita. Jo, és una opinió molt personal i que no podrem, i que ens avarareu després si me la volen discutir, no ser-hi. Jo crec que un dels grans problemes que té el nostre país és que el debat públic està en mans dels tertulians, però també crec que un dels problemes del nostre país és que la universitat ha dimitit d'estar present en el debat públic. El debat públic de les grans qüestions que té plantejada la societat, que en el cas de Catalunya no és només una, sinó que són unes quantes, i que la presència, el contribuir en aquest debat d'una manera intel·ligible i fonamentada, jo crec que forma part de les responsabilitats de la universitat amb la societat. L'altre element és, òbviament, la recerca, la qualitat de la recerca, s'ha fet una al·lusió abans, és un element clau de la responsabilitat de la universitat. En la recerca, en el que pertoca la recerca, el component de rendició de comptes, a mi em sembla decisiu i poc treballat. És veritat que la recerca depèn de la passió i les ganes del recercador, però que realment jo crec que una institució responsable en l'àmbit de la recerca té prioritats i les explica i les fa públiques i per tant vol dir quin tipus de recerca es promociona i es potencia i se li dona suport i a quina no tant, perquè sobretot no es pot fer. Per tant, el sistema de prioritats en l'àmbit de la recerca i l'impacte d'aquesta recerca forma part de la responsabilitat de la pràctica de la responsabilitat de la universitat i, òbviament, l'àmbit de la docència. Això vol dir que parlar de responsabilitat social vol dir no tant, encara que també, no tant si els temes de responsabilitat social estan en el currículum, sinó simplement el tipus de formació i de professional que surt de la universitat. O sigui, jo crec que hi ha un debat moltes vegades pendent a la universitat, que és dir si som suficientment i hem avaluat suficientment quin és el perfil de professional que
surt de les nostres aules, quina qualitat professional i humana té, no únicament quines competències i quina formació, que òbviament també, però en la mesura que una de les missions o funcions de la universitat és formar aquests professionals, no donar per suposat que simplement pel fet de passar per les aules ja generem el tipus de professional que la nostra societat demana i necessita, demana una certa reflexió sobre el tipus de formació que tenim, com involucrem el nostre entorn i els nostres antics alumnes en relació a la formació que hem donat i, per tant, també com els components de responsabilitat i d'ètica professional
Gracias.